Eren les 10 del matí quan la Guàrdia Civil arribava a les portes de l'Ajuntament de Sant Celoni. L'operació investiga el presumpte pagament de comissions per part de la constructora Teiko. A Sant Celoni, concretament, la Guàrdia Civil ha demanat l'expedient de contractació per les obres del Centre de Formació i Ocupació del Baix Montseny, la SAC Sala. L'adjudicació de les obres a l'empresa Teico es va realitzar l'any 2009 amb Francesc Daulofeu, de Convergència i Unió, a l'alcaldia. Des de l'Ajuntament asseguren que no s'ha fet cap escorcoll i que l'expedient en qüestió que la Guàrdia Civil ha fotocopiat està perfectament documentat i ha seguit tots els procediments legals. L'operació policial ha escorcollat la seu de la Fundació Catalanista i Demòcrata per investigar el suposat pagament de comissions del 3% des de la constructora Teico al partit. També han buscat documentació als ajuntaments de Lloret de Mar, Sant Cugat i Figueres.